Capítol 4. Protocol d'acollida a l'empresa. La preparació de l'acollida a l'empresa és clau per assegurar la implicació de l'estudiant. T'hauràs de coordinar amb el centre de formació professional per aconseguir el desenvolupament de l'aprenent i així optimitzar la seva estada i el seu procés d'aprenentatge. Comptaràs amb informació prèvia sobre el perfil i caràcter de cada persona i hauràs de planificar la seva acollida transmetent confiança, seguretat i dades transcendentals tals com les seves funcions, els mètodes de seguiment de la seva activitat, els riscos laborals dels seus llocs de treball i les normes de funcionament i comunicació amb l'empresa. Bona part de la motivació de l'aprenent dependrà de la relació que estableixi amb tu. Per això, des del primer dia hauràs d'afavorir una fluida comunicació. Convé que informis la resta del personal treballador sobre les condicions de treball de l'aprenent i l'organització del seu aprenentatge. Pot ser aconsellable identificar l'aprenent amb roba de treball pròpia i explicar la seva situació en relació directa amb els proveïdors, els clients i les persones d'altres departaments o seccions de la mateixa empresa. FP Dual. Preparar l'acollida és clau per aconseguir aprenents motivats i productius. Per a més informació, consulta el curs d'habilitació de tutors dual d'empresa.